Per tercer any consecutiu, la regidoria de Medi Ambient junt a la regidoria d'Agricultura van organitzar el concurs d'embelliments de balcons i corrals. L'acte de lliurament es va realitzar el divendres 8 de juny a la plaça del Mercat. Enguany és el tercer any que fem el concurs d'embelliment de corrals i de balcons. Tot començà per una proposta de dos veïnes del poble. Una me va proposar fer un concurs de balcons i l'altra me va proposar fer un concurs de corrals. Ajuntaren les dues idees i enguany és el tercer any que estem fent el concurs. Està funcionant prou bé, tenim molta il·lusió de que s'ho tiri endavant perquè la gent està col·laborant molt bé i el que es tracta de fer un poble més bonic. Els prèmits, al final al poble no li costen diners perquè anarem a Iberflora, ens pegarem una panxa per allí caminant, demanant patrocinadors i gràcies als viveristes locals com Floristeria Antara, Viveros Expert, Viveros López, Floristeria Bosch, volia dir, gràcies a ells també que també participen, el que fem és es donen els regals i nosaltres, el jurat, valora els balcons i els corrals i premis n'hi ha petons. Petons que han vingut també al sopar, n'hi ha una planteta per a tots, de Viversit, n'hi ha un bulbo per a plantar de Rocalba, n'hi ha un saque de turba també de Rocalba. Avui jo el que vull és que la gent se'n vagi contenta, que no miren els premis que li ha tocat a cada un, se trata de disfrutar i de fer un poble més gran i més bonic. Després d'un sopar de germanor, el regidor d'Agricultura, junt a membres del jurat, van ser els encarregats de donar els premis als guanyadors. Moltes gràcies a tots i bona nit.